és un corfoll que t'ha deixat embaucar per la televisió i els anuncis de placar en la panxa que tu tens. Que preciós que estàs, el dia que te la lleves ja no seràs el mateix. Que visca el colesterol, els dolços i l'alcohol. Que visca el colesterol, els dolços i l'alcohol. Miren mal i una coca em vaig enmitjar. No pensa anar a un gimnàstic a placar. Quina farta acabé de pegar, vaig a rebentar. Vull que estar com un tonell, vull que estar com un tonell. Que visca el colesterol, els dolços i l'alcohol. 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 Per fi ha arribat l'alta definició al teu allar. En Lluna Films ho fem realitat. Treballem amb l'última tecnologia i la posem al teu abast. El teu videoreportatge en Full HD. Produccions Lluna Films. Los carxofes van per la carretera, cansades d'estar tants dies al sol, van buscant algú que les talle. Se'n van a que es fiquen un bon preu, el llaurador, tot espantat, en la mobilet les veu al passar. Què passa si en este tinglao s'està quedant pelat el carxofal? Guai, que mal que estic. Guai, que molt malhumorat. Els grans supermercats les estan pervertint. Els grans hipermercats les estan prostituint. Vingueren uns homes amb un tratge elegant, camisa blanca, corbata de seda natural. Compraren les carxofes a la montona per vendre-les demà a meitat de preu. Però què està passant amb els productes del camp que se compren i venen a la borrega? Això que estava avui bon preu, demà està que no es pot ni tocar. Guai, que mal que estic. Guai, que molt malhumorat. Guai, que mal que estic. Que molt malhumorat. Que mal que estic.